Tenim entre nosaltres el Joan Costa, que és delegat de Pastoral Social de la Diòcesi de Barcelona i moltíssimes coses més, però avui està aquí per això sobretot, i també perquè és expert en doctrina social de l'Església. Una mica la seva mirada o el seu plantejament en aquesta estona d'exposició i després de diàleg serà una mica què diu la doctrina social de l'Església sobre el tema de la migració. Després tenim el Xavier Gómez, que és el director del Departament de Migracions de la Conferència Episcopal Espanyola i pare dominic també, que ell ens parlarà una mica dels drets, de la vulneració dels drets en aquest procés migratori. Ell ha titulat la seva intervenció de l'hostilitat a la hospitalitat. Després tenim a la Fàtima, que és del Marroc, és tècnica d'acollida del Lloc de la Dona, que és l'entitat on jo treballo. Explicarà una mica la seva experiència. Està treballant com a tècnica d'acollida perquè se li ha pogut fer un primer contracte laboral gràcies a una subvenció que ofereix la Generalitat de la línia COL, que permet regularitzar o fer un primer contracte laboral a persones que estan en situació irregular. Ell explicarà una mica tot el seu periple i les dificultats que ha tingut. I ens falta a la Mari, que està arribant, com us dic, de Colòmbia, que també ens explicarà el seu testimoni. I després tindrem una estona de diàleg. Per tant, Joan, quan tu vulguis pots començar. Començo jo? O el Xavier, com vulgueu. És més important. No, jo només soc fill d'obediència. Jo faig el que em digueu. Ets la moderadora. Comença, Xavier, perquè després, si no, el Joan em dirà que no ho he fet bé. Bé, doncs bona tarda a tothom, benvinguts, benvingudes. Jo començo, no sé si feu en català o en castellà per a l'auditori, no sé com. Els espais on convergeixen els drets humans i la doctrina social de l'Església, després ens parlarà mossèn Joan Costa, que jo penso que encara la doctrina social de l'Església és una gran desconeguda pel poble de Déu, doncs tenen dues premisses aquests espais. La primera, que les migracions són un signe dels temps. Per tant, un lloc teològic i pastoral on Déu hi és. Déu està present i continua parlant-nos des de les migracions. Déu està entre les persones migrades esperant ser desvelat. Això és molt important per nosaltres com catòlics. Una segona premissa que ens recorda el papa Francesc en Laudato Si és que tot està connectat. El fenomen de la mobilitat humana és un observatori on esdevenen múltiples connexions que mostren l'estat del món, podríem dir l'estat de la salut del món, i els seus models econòmics, polítics, socials, culturals, religiosos, i també l'estat de la qualitat de l'humà, la qualitat de l'humà, la qualitat de l'humà. El mateix que succeeix amb el tema de les guerres o la violència, en la manera d'abordar les migracions també es decideix la qualitat de l'humà, de la nostra humanitat, no només de la nostra coherència cristiana, que també. De manera que qualsevol decisió sobre aquest tema tindrà conseqüències directes sobre la vida, el sofriment, el patiment o el benestar de les persones i de les societats. Per això, la doctrina social s'acosta a les migracions posant en el centre el salvar vides, cuidant al màxim la dignitat de la persona humana i el bé comú. La humanitat, la coherència cristiana i la vulneració respecte dels drets humans esdevenen en tres espais reals: les fronteres, les barreres burocràtiques i les mentalitats. Tot dependrà de com ens situem nosaltres, o com es situa cadascú, o com ens formem per a situar-nos respecte a ells, tant a nivell polític, social, eclesial o individual. Si volem viure i oferir a la societat
un testimoni cristià davant les migracions des de la doctrina de l'Església i l'Evangeli, el primer és revisar la nostra mentalitat, la nostra consciència, el nostre cor. En aquest nivell actualment s'està decidint molt. És el nivell on s'assenteixi o no el racisme, la purofòbia, les narracions negatives, s'alimenten els prejudicis, la por. Hi ha molt d'interès en lloc i aquest nivell s'utilitza per enfrontar a la població precaritzada, la manipulació amb finalitats electorals, per a ocultar altres problemes socials, per a l'enfrontament ideologitzat dins de l'Església. És un nivell que entre comunitats i creients necessita ser sanat des de la mística cristiana i el retorn a l'Evangeli, la conversió personal i pastoral, abraçant la cultura de la trobada i la doctrina social de l'Església. El nivell de la consciència és el que mou els canvis en l'una o l'altra direcció. Hostilitat, hospitalitat i inclusió. La primera frontera, el mur més alt, es construeix o desfà en el cor del creient. El muro más alto se construye o se deshace en el corazón de las personas. Ahí está la base de todas las demás muros, muralles y fronteras. També en el sentit de les comunitats cristianes. A ell es dirigeix l'ensenyament de l'Escriptura i de l'Església, com ens recorda el magisteri dels darrers successors de Pedro i ara el papa Francesc en les seves encícliques, per tal de treballar-ne l'horitzó de caminar junts en la diversitat. I ara estem esperant que els bisbes de la Conferència Episcopal Espanyola aprovin, al mes de març, l'exhortació pastoral Comunitats acollidores i missioneres, identitat i marc de la pastoral en persones migrades, amb persones migrades, no pas per persones migrades. Però anem ara a fer un ràpid repàs del que succeeix en els altres espais, les fronteres i les barreres burocràtiques. Hi ha vulneració de drets a les fronteres? Sí. Les mesures restrictives de control migratori i el volum diari de morts i desapareguts als espais de frontera, la mar o per terra, només s'entenen aplicant una anàlisi postcolonial capaç de vincular les polítiques migratòries amb una estructura racista i amb la història de dominació colonial que les precedeix. Des d'aquesta perspectiva, algunes vides valdrien més que altres i els cossos racialitzats, catalogats sota aquesta lògica com a inferiors, estarien exposats a nivells desproporcionats de violència i excepcionalitat. On són els drets dels desapareguts o morts a la mar i de les seves famílies? A nivell estatal, la llei d'estrangeria reprodueix la privació de drets i fomenta la detenció i la deportació dels grups a què racialitza, que generalment provenen de països amb una història de dominació colonial. Així mateix, la violació de drets humans i la mort a les fronteres s'han convertit en característiques fonamentals en el control migratori a la Unió Europea. La política migratòria de la Unió Europea ha intensificat l'externalització i la lògica de contenció a les fronteres exteriors, creant zones on les persones queden pràcticament immobilitzades. Aquests dispositius de contenció es caracteritzen per l'opacitat entorn de la legislació que els regula i a les normes internes i pràctiques que es duen a terme a l'interior. En el cas de l'estat espanyol, aquests dispositius inclouen centres d'internament d'estrangers, CIEs, centres d'estada temporal d'immigrants, CETIs, centres d'atenció temporal d'estrangers, CATE, i altres centres de migracions. Ceuta i Melilla són llocs de vulneració de drets humans on s'identifiquen pràctiques de devolucions en calent, com vam veure fa poc temps amb les darreres sentències sobre menors. Manca de claredat respecte a l'accés a l'asil, mancances a l'acollida, manca de regulació i de transparència al CETI i de vegades ús desproporcionat de la força per part de les forces i cossos de seguretat, com estem ara recordant després de 10 anys dels esdeveniments al Tarajal, on van perdre la vida 14 joves. A les Illes Canàries continuen les arribades amb els centres i dispositius col·lapsats segons les autoritats de les illes o no, segons l'administració central.
però ja hi ha més de 5.000 menors, gairebé 6.000, i és necessària la solidaritat interterritorial per assegurar-los una atenció digna. Després de les arribades de senegalès, ara són malians o procedents des de Mauritània els que predominen. I a més, aquests germans tenen més motius per al dret d'asil, per la seva procedència. Novament, la resposta del Ministeri de la Unió Europea contenir a països d'origen, reforç policial, oferir diners a canvi del control de les fronteres. Novament, mercantilització del patiment de les persones. En lloc d'invertir en projectes de desenvolupament o de col·laborar en l'estabilització política dels països africans, continuem donant diners als seus governants. Seguim venent armes, fent negoci amb les armes i espoliant. Ara passo a compartir i a proposar-vos algunes propostes en positiu discernides des de la doctrina social de l'Església. Ja sabem que la doctrina social de l'Església promou proximitat, cercania i compromís per salvar vides. Salvar vides és lo principal. Acollint, protegint, promovent i integrant. Les persones no són rodalies, les persones no són mercancies. Presència de l'Església a fronteres tenim, sí, l'Església està present a les fronteres, a cada territori, a cada diòcesi, acompanya, denuncia, protegeix i integra des de la seva pastoral. Aquestes propostes començo ara tot dient que la primera seria que ens manquen vies legals i segures per la migració. Vies legals i segures no només per migrar, també per sol·licitar asil, protecció internacional. Falten vies legals i segures d'accés al procediment d'asil. Això és clau per salvar vides. Espanya ha de contemplar la possibilitat que ofereix l'article 38 de la llei d'asil per traslladar des de consulats i ambaixades a l'exterior persones necessitades de protecció internacional i tramitar la seva sol·licitud al territori espanyol. Alhora, ha de facilitar l'emissió de visats humanitaris i complir els compromisos adquirits en matèria de reassentament. Aquestes mesures, juntament amb la flexibilització dels requisits per al reagrupament familiar, evitarien que les persones refugiades es vegin obligades a posar-se en mans de traficants, arriscant les seves vides i, en molts casos, perdent-les en perilloses rutes per terra i mar. Paral·lelament, s'hauria d'eliminar l'exigència del visat de trànsit per a les persones originàries de països en conflicte, la població dels quals pateix greus violacions de drets humans i és susceptible de rebre protecció internacional. Això va funcionar molt bé amb els ucranians, però no pas amb els africans, on hi ha tanta guerra. Habilitar corredors humanitaris quan calgui i també tramitar una llei ara mateix de regularització de persones, la tramitació d'una llei de regularització. Segon, no més devolucions il·legals. S'ha de posar fi d'una vegada per totes a les devolucions il·legals i sumàries de persones que arriben a les fronteres, que no tenen cap altra manera de sol·licitar asil en territori europeu o espanyol que no sigui per vaixell, saltant una tanca o a l'aeroport. Cal impedir que les persones siguin retornades a un país on la seva vida pugui córrer perill. En aquest sentit, és urgent la retirada de la disposició addicional desena de la llei d'estrangeria que posa en risc greu el dret d'asil en no contemplar el procediment i les garanties degudes sota les quals es durà a terme la figura del rebuig en frontera. Per aquesta norma, moltes persones que podrien obtenir protecció internacional són expulsades de manera il·legal al Marroc o a altres països, on la seva vida corre perill, sense tenir accés al procediment d'asil, tot vulnerant la normativa europea i internacional. Dificultat d'accés al procediment i enfortiment del sistema de protecció internacional. Hi ha més de les fronteres, massa barreres burocráticas. Otra frontera, otro muro son las barreras burocráticas para acceder al proceso de asilo y a la renovación de los permisos de residencia. Esto es un verdadero calvario para las personas migradas.
Cal garantir accés a la informació i al procediment de protecció internacional de forma homogènia, adequada i individualitzada als punts fronters aeris, marítims i terrestres. Un cop dins del territori, cal donar prioritat a posar fi a les deficiències del sistema de cita prèvia. Actualment, les persones es veuen forçades a esperar entre 6 i 8 mesos per formalitzar la seva petició d'asil, condemnant-les a uns llimbs legals al marge del sistema. També necessitem donar accés al treball legal, com es va fer amb els ucranians, i no fomentar el patiment i la precarietat del treball en bé. També cal més coordinació entre ministeris i administracions públiques al servei de les persones i no posar-nos més barreres com tal de dissuadir-nos. També cal una llei integral contra la tracta. Espanya ha d'adoptar una llei integral que abordi totes les formes de tracte i tipus d'explotació des de la perspectiva dels drets humans, infància, discapacitat, interseccionalitat i gènere, i millori els procediments d'identificació i assistència a les víctimes de tracte. Tancament dels CIEs. Davant la vulneració de drets fonamentals que es produeixen als CIEs, es proposa el tancament i el desmantellament immediat dels centres contemplant-se alternatives previstes a la llei d'estrangeria que no comporten privació de llibertat i patiment pels interns i les seves famílies. Els discursos d'odi i la xenofòbia i aporofòbia, afegeixo. Davant l'alarmant augment dels missatges xenòfobs, racistes i d'odi cap a les persones migrants i refugiades, la xenofòbia posada al servei d'interessos electorals. I ara estem en un cicle electoral important en Europa i al món. És necessari que representants polítics i que l'Església actuïn amb responsabilitat, promovent la igualtat i la construcció de societats i comunitats inclusives. És urgent aprovar un pacte social i polític contra els discursos d'odi per evitar que la incertesa política i els interessos electorals afectin les persones migrants i refugiades. Acabo tot dient que tenim un mal pacte europeu sobre migració i asil que no posa les persones i els seus drets al centre. Aquest nou pacte europeu sobre migració i asil és un desastre. I també acabo tot dient que hem de caminar junts en la diversitat, promovint comunitats acollidores, inclusives i missioneres. Que tenim aquesta nova exhortació pastoral sobre aquesta identitat de la pastoral que ens dona esperança i altres projectes al Departament per promoure cultura de la trobada, de l'hospitalitat, narracions positives i inclusió, tot aplicant a la realitat eclesial i social les orientacions d'Evangelii Gaudi i Fratelli Tutti. Moltes gràcies. Ja està, ja. Deia que gràcies per aquest reclam i reconeixement dels drets de les persones migrades i per recordar-nos aquesta necessitat de continuar lluitant per l'acollida i pel reconeixement d'aquests drets. Joan, quan vulguis pots explicar una mica també des de la perspectiva de la doctrina social de l'Església. Que és el que ha fet el Xavier, també. Sí, també. Pots acabar-ho de completar. Has arribat la Marian? Sí. La Mari, perdó. La Mari Gaitan, que ara s'incorpora. Bé, la meva ponència està íntimament lligada amb el que acabem de sentir i la veritat és que és una ponència, el Xavier, per llegir-la perquè hi ha tants punts que afrontar per harmonitzar, per acabar de portar a terme i la meva serà més per què totes aquestes iniciatives a nivell particular, a nivell comunitari, a nivell eclesial i a nivell polític i a nivell internacional. Per què tot aquest llistat inacabable de mesures per posar una mica d'ordre en tota la qüestió migratòria que sabem, com deia, és un signe dels temps i és un tema cabdal i cruixent
urgent avui en dia i molt complicat de solucionar. O sigui, cal canviar molts caps i molts cors per poder solucionar i donar resposta, però hem de donar-li resposta. Llavors, quina és la resposta des de la doctrina social de l'Església? Em preguntaven, i jo el que faré és com resumir-ho. La doctrina social de l'Església és com una visió de què és i qui és el ser humà. Per tant, només trobarem una solució entenent què és el ser humà. I si entenc què és un ser humà, entendré què li dec, com l'haig de tractar, què li haig de reconèixer, però el previ és què és el que és el ser humà. Per tant, hi ha una antropologia, és a dir, una manera de comprendre l'home i la societat capaç d'il·luminar com hem de viure la qüestió, en aquest cas, migratòria, i com hem de tractar aquesta gent que ve de fora per totes les causes que hem vist i s'ha anunciat causes, conseqüències, que no tornaré a fer, de tot el que passa en la qüestió migratòria. Llavors, hi ha una primera dada que és que la doctrina social li anomena principi. Principis, que és l'original i l'originant, original i originante, que és la dignitat humana, que l'ha comentat també el Xavier. Però aquesta dignitat com es concreta? Això és molt important entendre-ho, que el ser humà és l'única criatura que deu estimar per si mateixa, la vocació del qual passa pel do sincer de si mateix. Això és una cita del Concili Vaticà II. Per tant, la dignitat del ser humà és ser estimat per si mateix. I la vocació del ser humà és estimar. Per això, quan Déu li pregunta a Caín on és el teu germà, Caín li respon, és que sóc jo el custodi o guardià del meu germà? I la resposta és sí. Sí, perquè l'altre només pot que ser estimat. Després, aquesta doctrina social entendrà la dignitat humana a la llum d'un Déu que s'ha encarnat i que ens ha ensenyat el seu veritable rostre i ens ha ensenyat què és ser veritablement humà. En Crist el ser humà descobreix la seva realitat i la seva vocació. I llavors, aquí veiem que la dada més clara, si el ser humà, la dignitat és ser estimat i la vocació és la d'estimar, la dada o la nota que més caracteritza l'amor humà entenent com Déu ens estima és la gratuïtat. La gratuïtat. No és a veure què em dones, sinó com vull jo treure i donar i oferir-te i aconseguir el millor de tu. Llavors, això canvia moltes perspectives, perquè a partir d'ara només puc actuar de tal manera que tu et sentis acollit, integrat, estimat, promogut, i si no, no et reconec com a persona. I aquí està la dada més important. Tota activitat humana que no respongui a aquesta dinàmica amorosa no seria conforme com Déu ens ha pensat. I com aniria, perdoneu-me l'expressió, contra el nostre llibre d'instruccions, ens faríem malbé i ho fem tot malbé, que és el que tenim ara. És un món, a la Fratelli Tutti, el papa dedica tot un capítol a les migracions, però quan descriu la situació del món modern, ho diu amb una expressió duríssima, que és un descart mundial, a ningú li importa a ningú. Quan deia a la seva primera exhortació apostòlica, Evangelii Gaudium, que deia que l'estat del benestar ens ha anestesiat el cor, ens ha incapacitat per plorar i ha portat a la globalització de la indiferència, que acaba amb el descart. A ningú li importa a ningú. Dius, la doctrina social t'està dient, tu t'adones qui tens al teu costat. Una vegada entenc qui és i que només puc acollir-lo i estimar-lo i promoure'l, treure el millor de l'altre, perquè qui estima vol el bé de l'altre, sortirien tota una colla de principis que és la concreció d'aquesta dignitat amb una altra, com si diguéssim, formulant-ho ètica i normativament amb una altra colla de principis que el primer són els drets humans, que és el llindar d'humanitat. Per menys d'això no t'estic estimant segur. Si no t'acullo, si no respecto la teva vida, si no procuro... És a dir, els drets humans és com el llindar d'humanitat, a la llum de la qual jo puc dir que t'he començat a estimar. Si no, és mentira.
I aquí tots els drets humans i la lluita per conèixer els drets humans, no? I urgir-los és clau. No hi haurà, deia el papa Joan XXIII a la Pacem in Terris, una convivència civil pacífica si no coneixem els drets i els deures, si no hi ha una veritat que ens faci reconèixer la dignitat del ser humà, si no sorgeixen els drets i els deures, si no aprenem a estimar i si no ho fem lliurement. Ho posava així. Un tercer principi és el bé comú, que també l'ha anomenat el Xavi, que és mirar que tots guanyin. A la Fratelli Tutti hi ha un moment que el papa Francesc diu que la qüestió migratòria és una qüestió que diu ens hi juguem tots, o guanyem tots o perdem tots. Això tot està connectat, com deia a la Laudato Si, no? I és així, no? I això és el bé comú, que quan posem els nostres dons, les nostres qualitats en comú, tots sortim guanyant. I per tant, és una altra mirada sobre la societat, sobre la comunitat humana, entenent-la com quelcom de la que formo part. Jo solc explicar a les classes, soc professor de doctrina social a la Facultat de Teologia, i sempre pregunto, primer dia de classe, el ser humà què és més, individual o social? Algú s'atreveix a respondre? No? I tothom diu social en aquests ambients. Llavors ve la segona pregunta. Quin tant per cent posaries a individual i quin tant per cent posaries a social? Llavors comencen a haver-hi tot d'apostes, 60-40, 70-30, 80-20, 90-10. I la resposta és 100% social i 100% individual. I fins que no entenguem el ser humà, que és 100% individual i 100% social, no entendrem la doctrina social de l'Església. I per això només em realitzo personalment en el do sincer de mi mateix quan em dono l'altre, quan busco el teu bé. No em nego. Si faig 80% social, al donar-me em nego a mi mateix. Dius, no, és que et realitzes a tu mateix. Fins que aquesta dada no quadra, i això és el bé comú, és entendre aquest 100% meu, també, que sóc corresponsable de tots els altres. Vindria un altre principi, que és el principi de participació, que tots tenim el dret i el deure de contribuir al bé d'aquest nostre món, i per tant no és un problema que no m'afecta, a tots ens afecta i tots tenim quelcom a dir. Era molt bonic a la Nova Millennium Nebunte del papa Joan Pau II, quan va descriure l'espiritualitat de comunió, que en el fons era reconèixer això que diu el papa també a la Fratelli Tutti, que tothom és un do. Quan comença el capítol de les migracions, recorda que tot ser humà és un do que només podem que agrair i que tot ens aporta. Doncs d'aquí vindria la necessitat de tots poder aportar la nostra riquesa en aquest nostre món per construir un món millor. O l'altre seria la solidaritat, que és aquest, ja no només participar, que a mi m'agrada anunciar-ho amb una afirmació que és: qual més vulnerable és l'altre, més reclama la meva sol·licitud. Això és el que ens implica. Quan veig que l'altre té més necessitat, no té recursos, està sol, no coneix la llengua, més reclama la meva sol·licitud. I un món que ho fa al revés, que descarta la vulnerabilitat, la malaltia o el sofriment, deia Benet XVI, l'Espesalvi es torna cruel i inhumà. Es deshumanitza i les experiències és constant. Hi ha un altre que és molt bonic, que és el principi de subsidiarietat, de fer aquest 100% individual, que la gent pugui tirar endavant tots els seus dons i ajudar a que pugui realitzar-los, que això també és feina nostra. Però en el fons és el que puc fer jo que no m'ho faci un de dalt, que és una mesura d'ajudar a treure totes les potencialitats del ser humà per contribuir a aquesta convivència comuna. I després hi hauria un altre que és superimportant, que és el destí universal dels béns. Que això, quan la gent ho entén, és impactant, que en el fons és els béns de la terra. No? Jo normalment a classe trec un bitllet, que no en tinc cap per aquí, i dic un bitllet de 5 euros, dic, aquest bitllet és meu? Diu, Déu donar els béns de la terra per l'ús de fruit de tota la humanitat. Això és un bé de la terra, aquests 5 euros? Dic, sí. Per tant, hi ha una real copropietat de tots els béns de la terra per part de tota la humanitat. Dic, jo que sóc
usuari i administrador. Uso o administro, però no sóc el propietari, l'amo és Déu. I com puc usar i administrar de tal manera que sigui a tothom? Sempre poso l'exemple del pastís. Si porto un pastís, però estem aquí, i us dono un ganivet, i comenceu a tallar el pastís, quin serà el tros més gran? Qui es menjarà el tros més gran? Els liberals diuen el primer o el més xoriço. I totes les mares de família bones diuen l'últim. Per què? Per què és l'últim? Perquè tots els que tallen el seu tros de pastís pensen que també és pels altres i, per tant, en el meu tros estan tots els altres. Fins que no posem en el cap i en el cor que en el meu tros de pastís també és dels altres, no canviarem ni arreglarem aquesta qüestió, perquè és com Déu ens va pensar i va pensar l'ús dels béns de la terra. I tot això porta a un a priori que és l'opció preferencial pels pobres, un a priori davant de la vulnerabilitat, davant de l'opció preferencial pels pobres, que és una preocupació que ha de guiar tot, el món empresarial, el món polític, el món social i el món cultural. Em diu que acabi. A mi m'agrada molt explicar, i no l'explicaré, si en algun cas ho dic per després el diàleg, que un exemple de com articular i harmonitzar, que és el gran problema, tots els drets en joc dintre la qüestió migratòria, dels que venen, dels que estan en dificultats, dels que estan als nadius i de les cultures, és l'exemple d'una família que cull a casa l'àvia. I entendre com s'ha d'articular, com haig d'acollir a casa l'àvia, que ens trastocarà la vida de família, com s'ha de fer, és el gran exemple de com s'ha d'articular tota aquesta harmonització de tots els drets que estan en joc dins d'aquesta qüestió migratòria. I ho deixo. Molt bé. Gràcies per aquesta mirada antropològica fonamental, essencial, que ens ha recordat que l'Església i el cristianisme té la dignitat humana universal en el centre de la seva doctrina i del seu estil de vida i del seu viure. Hem tingut ara dues intervencions des d'una mirada, diguem, o des d'una banda, de persones que segurament tenim la vida més o menys solucionada o persones que d'alguna manera, malgrat també haguem migrat, estem en una banda, podríem dir, acolxada. Ara tindrem dues intervencions, la de la Fàtima i la de la Maria, o Mari, li diuen Mari, que podríem dir que estan en un altre moment, que sí que han viscut una situació de dificultat, que provenen del Marroc i de Colòmbia i per tant han fet un trànsit migratori difícil i complicat que elles explicaran. I el que els demanem és que primer ens relatin el que elles vulguin, que nos relatéis lo que vosotras queráis de vuestro recorrido, ¿no? O sea, un poco la pregunta sería ¿por qué salisteis de vuestro país? ¿Qué buscabais, no? Y cuáles han sido las dificultades que os habéis ido encontrando en el camino, pero también las cosas buenas, porque entiendo que, aunque haya sido un recorrido difícil, probablemente habrá habido cosas que también os hayan ayudado, ¿no?, hasta llegar aquí. Pues cuando quieras, Fátima, puedes empezar tú. Hola, me llamo Fátima, voy a hablar castellano. Me llamo Fátima, soy de Marruecos. El 7 de septiembre de 2019 llegué a España con mi hijo, que tenía 9 años, y mi marido también. Salí de mi país, pensaba que la vida aquí es fácil y quería mejorar mi situación en nuestro futuro. Pero cuando llegué aquí tuve muchos problemas y obstáculos que nunca imaginamos. Fue la vivienda, es el más difícil de todo. Después, problema de idioma, porque nosotros no hablamos castellano ni nada, hablamos árabe y un poco de francés. Y el segundo problema es cómo encontrar trabajo sin papeles. No teníamos ni amigos ni familia cuando vinimos aquí. Teníamos un poco de dinero que traje de mi país porque vendí muebles y mis cosas.
Primero alquilamos una habitación durante 15 días a un hostel a 40 euros por día en el Raval. Durante estos 15 días sufriendo mucho para encontrar dónde vivimos. Y al final encontramos una pequeña habitación a 450 y un piso compartido con mucha gente, con 10 personas. Después fui a servicios sociales del barrio, es que yo hablo del barrio Raval. Pedí ayuda para apuntar a mi hijo a la escuela. Me rechazaron, me dijeron que no ayudan a las personas recién llegadas. Y me dijeron que debería ir a SAIER. Es el servicio que ayuda a la gente que recién llegada. Fui a SAIER, esperé casi 20 días para me llamaron. Y cuando me llamaron por teléfono, yo expliqué mi situación, que necesito trabajo, necesito plaza de mi hijo a la escuela y muchas cosas. El Señor me recordaba que me dijo que mejor volvís a tu país, aquí no hay ninguna ayuda de esto. Y desde ahí no volví a ellos otra vez. Después, preguntando mucha gente en el barrio, me dicen que hay una Caritas que estaba en Plaza Nova, me fui. Me dijeron mismo que dijeron servicios sociales, que ellos no cogen la gente que recién llegada, cogen la gente que tienen más de un año en el padrón. Pero expliqué mi situación, que yo fui a SAIER y nunca aceptaron, y necesito apuntar a mi hijo a la escuela, es importante. Y desde ahí al final me dieron una cita con la asistente social. Y empezamos el proceso de buscar una plaza a mi hijo en la escuela. Y antes de encontrar esto todo, vino el COVID, corona, y cerró todo. Y mi hijo queda sin escuela y nosotros sin padrón, sin nada. Es un poco de mi historia, sí. Por la pregunta de Mar, por ejemplo, yo podría a las administraciones y entidades que pedí a ellos ayuda a la gente, el tema del padrón, el tema de la vivienda, que yo veo el más importante, y también el tema de traducción, porque la gente no habla ni castellano ni catalán. Cuando fui al servicio no entendí nada. Y facilitar un poco el proceso, cómo hacer papeles, porque la ley de extranjería, los requisitos es muy difícil, muy difícil. Perdón. Sí, no, estoy un poco resfriada. Vale, gracias. Después de un tiempo de... Gracias. Vale. Después de un tiempo de sufrimiento que era muy difícil, al final cogí una ayuda de servicios sociales. Me dan una tarjeta de compra de comida, que creo que pensaba que 150 para comprar comida. Y la Caritas también, no olvido que me ayudan mucho para estudiar idioma y para hacer cursos también. Desde Caritas yo sé que hay un proceso que se llama ACOL. Es desde ahí, desde 2020, yo estoy preparada para hacer esta oportunidad. Y al final, hace 2 meses, cogí mi permiso de residencia, gracias al programa ACOL y la Generalitat, y gracias también a la fundación que yo estaba ahora trabajando con ellos en la Llocredona. Ahora estoy muy contenta. Tendré muchos problemas, pero como ahora tengo el permiso, es facilitar muchas cosas. Esto es un poco de mi historia. Sí, perdón. Muchas gracias. De nada. Muchas gracias, Fátima, por el esfuerzo de preparártelo, y sobre todo porque sé que estás resfriada, ha venido con un poco de faringitis, y te lo agradezco muchísimo, de verdad. De nada. Y Mari, también te agradezco que hayas venido, porque sé que has salido del trabajo, lo decía antes, ¿no? Y eso para mí yo siempre digo que vuestra fuerza, vuestra resiliencia, ¿no? Vuestro coraje son para mí siempre un estímulo ante la vida, porque creo que vosotras, las personas que sufrís, que pasáis dificultades, bueno, todos sufrimos, ¿no?
pero no es verdad que no todo el mundo sufre de la misma manera, ¿no? Ni tiene las mismas dificultades. Y pienso que justamente las personas que dais este testimonio de cómo habéis luchado para seguir adelante, nos humanizáis. Nos humanizáis, así que gracias de todo corazón. Mari, cuando tú quieras, explica lo que tú quieras también, por qué saliste de tu país, qué buscabas y un poco pues, con lo que te has encontrado, ¿no? Yo soy Margie, tengo 20 años, soy de Colombia y salí de ahí porque pues Colombia es un país con un poco de violencia y fui víctima de muchas situaciones allá, lo que me obligó a salir junto a mi familia. Entonces decidimos venir acá porque pues parte de mi familia ya estaba fuera de Colombia, aunque estuviesen en otros países, seguía la misma situación. Entonces pues dijimos aquí y llegamos aquí también con 5 personas y digamos sin nada, o sea, veníamos de una situación de violencia, solo fue literalmente decir cogemos nuestras cosas y nos vamos, lo que teníamos lo vendimos y vinimos con el dinero que debíamos presentar en migración. Llegamos a Vic, cuando llegamos a Vic pues nosotros no teníamos a nadie acá, alquilamos una habitación para todos y pues no sabíamos nada cómo funcionaba todo aquí, así que nos cobraron súper caro y el dinero se nos fue súper rápido, así que quedamos en la calle, allá. Y estuvimos así, luego como estábamos en la calle nos ayudó un servicio de Cáritas de ahí, y nos enviaron aquí. Entonces nos enviaron a un hostal que quedaba en el Raval, pero luego Cáritas no nos podía ayudar en ese momento porque no llevábamos nada de tiempo aquí, así que nos enviaron a Zion. Nosotros teníamos lo del asilo, debido a la violencia de nuestro país, hicimos la solicitud del asilo, entonces por ello, pues el Zion al principio nos trataba súper mal, porque hasta que no tengas un papel de asilo, no eres nadie para ahí. Luego también, bueno, estuvimos también, la ayuda del hostal era como por 4 días o así que estuvimos sin nada nuevamente y a nadie pues no nos ayudaba ni nada, estuvimos con las maletas y todo. Y luego de unos días ya ellos nos ayudaron. Yo llegué en agosto del 2019, entre lo que estuve en Vic y aquí, bueno, cuando ellos nos empezaron a ayudar, justo inició lo que fue la pandemia y el SAIER nos ayudó, estuvimos en hostales con ellos y cuando terminó la pandemia, pues a nosotros nos salió el permiso de trabajo justo en pandemia. Entonces, pues nadie nos contrataba ni nada y cuando se terminó, nos quitaron el permiso de trabajo. Y como nos habían quitado el asilo, ellos nos echaron. Entonces nosotros recurrimos en Madrid porque pues teníamos todas las pruebas de nuestro caso y todo y bueno, ya nos tocó por nuestra cuenta. En lo que recurrimos, bueno, el asilo, la petición se demoró casi 2 años y nos lo aprobaron apenas hace 1 año, la petición que enviamos a Madrid. Bueno, en medio de toda esa situación yo me separé de mi familia por motivos personales y los 2 primeros años fueron pues súper duros, pero luego de eso, en el 2021 o finales o así, yo conocí a mi referente, que es de Cáritas, y Cáritas desde ese tiempo, ya casi 2 años, me ha venido ayudando y pues no sé, gracias a ellos creo que estoy encontrando la estabilidad que tengo ahora, porque pues yo no sé, yo estaba súper sola, entonces perdón, pero las otras entidades son muy agresivas, es como que, o por lo menos así lo sentí yo, siempre fueron súper agresivas,
yo no tuve la oportunidad de estudiar y porque llegué con 16 años y yo traía estudios de mi país, entonces no pude, porque ya si no es antes de los 16 ya no es obligatorio, así que ya no hay ninguna entidad que se esfuerce en ayudarte. Entonces no pude estudiar, estuve así, perdí prácticamente 2 años y entre todo lo que pasó pues también fue complicado. Hasta que llegué a Cáritas y conocí a mi referente y pude hacer cursos, pude hacer proyectos con ellos. Y bueno, gracias a eso, ya que hace un año nos aprobaron la residencia, pues ahora me encuentro en una situación muy distinta a la que estaba. Y creo que ha sido por eso, porque ha sido la única entidad que, bueno, estoy primeramente muy agradecida con ellos y principalmente con mi referente, porque desde los 16 vengo pasando así de persona tras persona en diferentes entidades. Y aunque te den una ayuda, no es lo mismo que te den una ayuda que te den un apoyo. Y más, yo hablo desde mi perspectiva de joven, que más allá de la ayuda necesitaba lo que ha sido mi referente para mí. Muy bien. Gracias, Mari. Gracias por abrirnos tu corazón. Sabemos que volver a relatar estas experiencias pues son dolorosas, ¿no? Pero nos quedamos con ese agradecimiento también, nos quedamos con el hecho de que te hayas podido sentir, os hayáis podido sentir acogidas también. Y con ese mensaje de que lo más importante, ¿no?, lo más nuclear, pues es la humanidad del otro, ¿no? El encontrarte con alguien que te aprecie, ¿no?, que te reconozca como persona, como decía también Joan, ¿no? Esa necesidad que todos tenemos de ser amados y poder encontrar a alguien en el camino, ¿no? Es lo que te rescata de eso, ¿no? El título de esta mesa redonda y de las jornadas, ¿no?, es libres de emigrar o quedarse. Yo os quería formular esta pregunta también, ¿no? Creo que, por ejemplo, Mari, has dicho que habías salido de tu país por una situación de violencia, ¿no? Y yo creo que ahí podemos intuir alguna cuestión, ¿no? Pero sí que quería preguntaros, vosotras cuando salisteis de vuestro país, ¿lo hicisteis libremente porque queríais salir de vuestro país o hubo cosas que os, entre comillas, obligaron, ¿no?, a salir de vuestro país? Es decir, ¿os hubierais quedado en vuestro país si tuvierais otras condiciones? Yo sí, porque si no hubiese tenido... Aquí ser migrante es como si no fuésemos personas y día a día te están diciendo lo típico de qué haces en mi país, ¿no? Y por lo menos en mi situación, yo no estoy aquí porque yo dije me voy de mi país, porque fui obligada a irme. Entonces mi país está abrazado por la violencia, pero también estamos inmensamente abrazados por la solidaridad. Allá nunca somos muy cálidos, somos muy cercanos. Y sí, en mi país, es mi casa, es mi hogar. Y sí. ¿Y tú, Fati? La verdad que yo salí de mi país solo para cambiar mi situación económica para el futuro de mi hijo. Sufriendo aquí mucho hace 4 años, pero cuando ahora tengo mis papeles, tengo como, no sé cómo dice, me espero que estoy bien, ¿sabes? Puedo hacer papeles a mi hijo y quedamos aquí, no volvemos solo vacaciones. Sí, porque en Marruecos es un país muy bonito, pero solo de la gente rico, ¿sabes? La gente que tenía pobreza como yo, no tenemos trabajo ni casa ni nada, sufrimos mucho. Pero si hubieras tenido una situación económica bien, ¿hubieras salido? No, creo que no, porque mi hijo le gustaba aquí mucho, no quiere volver. Ah, ¿no quiere volver tu hijo? No, esa es la verdad. Sí, le gusta mucho la escuela y todo. Sí, es eso. Muy bien. Otra pregunta que lanzo, no la podéis contestar cualquiera de vosotros, ¿no? Pero
El Papa Francisco nos dice que todo el mundo debería ser libre para poder emigrar. Toda persona tendría que ser libre para poder decidir si quiere irse o no quiere irse, ¿no? Y ya Juan Pablo II, en el año 2003, decía que, o afirmaba que crear las condiciones concretas para la paz, ¿no? Construir la paz en los países, eso significaba comprometerse seriamente en defender el derecho a no emigrar. Yo quería preguntaros ¿qué puede hacer la Iglesia? O sea, habéis expuesto, ¿no? Joan y Xavier, habéis expuesto un poco desde la perspectiva antropológica lo esencial, ¿no? Recordarnos que la dignidad del ser humano es universal y todo el mundo merecemos el mismo trato y el mismo derecho, ¿no? Y también cuáles son esos mecanismos o medidas que debemos reclamar para acoger a los migrantes que llegan aquí, ¿no? Pero la pregunta sería, ¿qué podemos hacer, o qué hace la Iglesia, o qué podemos hacer los cristianos, ¿no? Para que la gente pueda decidir con más libertad en sus países si salir o no salir? Es decir, ¿qué creéis que se debería hacer para que la gente en sus países pudiera ser más libre para poder decidir si emigrar o no? És una respuesta complicada, això. Es complicado. Bueno, antes de todo hay que decir que la Iglesia está ya en todos los países. Es decir, es una gran fortaleza la catolicidad de la Iglesia, que está presente en todos los países y abraza a todos los pueblos, a todas las culturas, en cualquier situación donde se encuentren. Y la Iglesia está acogiendo, protegiendo, promoviendo e integrando allá donde está presente y haciendo presente el reino de Dios. Otra cosa es si pudiera hacer más o si le dejaran hacer más, pero lo hace también subsidiariamente, como nos ha recordado antes José Joan. Porque esa responsabilidad no le toca a la Iglesia, son los gobernantes, son las administraciones públicas los que tienen que velar por el bienestar de sus ciudadanos. Ahora mismo la gente no es libre para decidir si quiere emigrar o quedarse porque no hay condiciones de libertad. Y cuando la gente sale y la gente joven sale de los países, empobrecen a ese país. Pienso, por ejemplo, en la situación no solo de la Iglesia, sino de Cuba, donde muchísima gente ha salido y el país se ha empobrecido muchísimo humanamente y también eclesialmente, porque muchos líderes, personas, laicos preparados han salido y ya no están en Cuba, ¿no? Pienso en Nicaragua también ahora, pienso en Colombia, pero pienso también en países de África, donde esto es un fenómeno. Nosotros en la conferencia estamos haciendo un proyecto en red con 26 diócesis de 11 países concernidas por la ruta atlántica, justamente para reflexionar en este sentido. ¿Qué podemos hacer primero para proteger y salvar vidas? ¿Cómo podemos generar una ruta de hospitalidad también entre diócesis y entre países? Y después, ¿cómo podemos ayudar a las iglesias locales en los proyectos para asentar la población, para generar proyectos de desarrollo? Pero es que el problema es muy serio. Senegal, ahora mismo, en Senegal hay una lucha política, la gente joven que son partidarios de uno de los candidatos que son considerados opositores está perseguida, el propio candidato también. No, ahora se van a aplazar las elecciones, está el país en ebullición. Y ahora las llegadas a Canarias no son tanto de senegaleses, ahora son de Mauritania. También es una realidad muy difícil, porque en Mauritania y los mauritanos están en guerra en el Sahel. Entonces, no hay esas condiciones. La gente no tiene trabajo, Fátima lo decía muy bien, o lo decía también Mari, no tienen seguridad, no hay condiciones para una vida digna. Pero tampoco puede ser la solución
solamente que los organismos internacionales y la Unión Europea, que es la que nos concierne, se dedique a entregar dinero para contener en frontera, para implementar la industria armamentística de Frontex y no aseguren que el dinero que ofrece a esos países van a ser precisamente para promover políticas que asienten la población o promover el empleo. Entonces, endémicamente hay también sistemas de corrupción aquí y en todas partes. Entonces, esto es lo que decía antes de que todo está conectado. No es sencilla la solución. Vemos las consecuencias de lo que estamos teniendo, ¿no? Pero, bueno, yo sí creo que en medio de todo esto, ahora mismo, la Iglesia, a pesar de todo, tiene una autoridad moral, porque aunque nos gustaría que fuese todavía mucho mayor, es de las pocas entidades que está al lado de la gente migrante. Hay muchas ONGs, hay muchas entidades que son maravillosas, pero yo pienso, ¿dónde están los políticos? ¿Dónde están los que tienen los dineros? Los que tienen la posibilidad de aliviar el sufrimiento cambiando las leyes. Esa es la principal. El Papa Francisco lo dice, lo decían también los anteriores papas, no podemos, hay una hipocresía en la manera de funcionar. Si hacemos un negocio, vamos a acabar con las mafias que trafican, vamos a vender armas, y las armas se venden para que haya guerras, no se venden para guardarlas en las casas. Entonces, es complicado, pero al mismo tiempo yo creo que estamos reflexionando como Iglesia, hay una preocupación fuerte y el cambio vendrá, como decíamos antes, en la medida en que haya una conversión personal y una conversión pastoral y una conversión de estructuras, porque cuidado, que este discurso del odio también se está asentando en las comunidades católicas, en el clero, en los religiosos, a veces también. Esto es una epidemia, y contra la epidemia de la hostilidad necesitamos la vacuna, el antídoto de más evangelio, más hospitalidad, más volver a Jesús, desideologizar la fe, que se está ideologizando, y en ese ideologizar la fe se está metiendo también el sufrimiento de las personas migradas. Jo volia aportar alguna petita idea, no? Pau VI, quan va escriure Populorum Progressio, la idea, que és aquella frase famosa de Pau VI, que el desenvolupament és el nou nom de la pau. Era Pau VI, i explica com el que pretén és un desenvolupament integral de totes les persones i de tots els pobles. Aquest desenvolupament integral en totes les dimensions, social, política, econòmica, cultural, sanitària, totes, no? De tots els homes i de tots els pobles. Aquesta és, podríem dir, això també, la primera encíclica social que era Rerum Novarum de Lleó XIII, què fa l'Església? Diu, l'Església ajuda amb la seva doctrina i amb la seva acció. L'acció ho ha comentat ara mateix, estem a tot el món i estem fent una feinada de recolzament d'això, d'acollir, de promoure, d'integrar, però alhora aquesta comprensió de la veritat del ser humà que fa que aquest desenvolupament integral i solidari porta que fins que no ajudem aquells països que creixin en desenvolupament cultural, sanitari, econòmic, educatiu, no té solució. I per tant, això crea el que deia el Xavier, hem d'invertir en aquells països no en armes, en educació, en sanitat, en educació, en universitats, i les empreses, ja hi ha empreses, per exemple, hi ha una moguda, diuen l'economia comunió, que tenen per institucions que formen part d'aquesta moguda catòlica que una tercera part dels beneficis de l'empresa és crear empreses al tercer món. Són iniciatives. Evidentment, són petites, que el que podrien fer els estats amb els recursos que tenim és molt diferent, però jo penso que aquesta idea de hem d'ajudar a que aquells països es desenvolupin
i allò, ajudar-los a que es desenvolupin, no fer-ho nosaltres, sinó que ho facin ells subsidiàriament. Nosaltres hem de donar recursos, potser portar allà metges o mestres perquè ells, aquests països, i que no marxin els més bons, perquè com deien per aquí, què passa? Que si els més bons marxen, aquells països es queden encara molt més mutilats humanament per poder arreglar les seves situacions internes, no? I per tant, no sé, aquí penso que és, tu deies, un tema de conversió, no? És un tema de conscienciació personal i comunitari que implica una conversió en tots els nivells, no? I dius, ho aconseguirem. Jo soc molt esperançat i el món no porta Déu, no? Pau VI també deia en aquella encíclica que si intentem construir un món sense Déu, la frase és seva, no construirem altra cosa que un món contra l'home, contra el ser humà. Perquè aquesta mirada, podríem dir, transcendent del ser humà, és la que més pot ajudar a comprendre la dignitat de tot ésser humà. I això no és neutre per mi, això també és una feina que l'Església pot aportar molt. Sembla que el Xavier vols fer una pregunta, no? Un comentari. Una forma de ser solidarios es prestar nuestra voz para decir cosas que vosotros no podéis decir, porque quizá habría represión en vuestro país. Creo que sí, hay que decir las cosas por su nombre, ¿no? Marruecos es un país magnífico, sus gentes son magníficas, pero actualmente hay un régimen de una monarquía autoritaria que reprime cruelmente la oposición. Aquí tenemos muchachos que han tenido que huir nadando y en patera. Por tanto, también hay que poder decir las cosas por su nombre, ¿no? Y como ya se ha dicho también, Senegal, Camerún, toda África sigue siendo en un estado postcolonial. Las grandes potencias mundiales siguen extrayendo los materiales, el petróleo, el coltán, los materiales tan necesarios para los móviles. Estados Unidos, Canadá, Alemania, Bélgica, Inglaterra siguen extrayendo los materiales sin pagar los intereses que tendrían que pagar, el dinero que tendría que ir para escuelas, educación, para poner posibilidades, ¿no? Por tanto, también la Iglesia, también tenemos que prestar la voz en este sentido de denuncia de esta situación colonial y de los poderes corruptos que a cambio de un viaje a París y de una vida de lujo, pues consienten en que las grandes multinacionales extraigan las riquezas naturales de los países. Como católicos también tenemos que, junto con el amor y la caridad, también tenemos que hacer la denuncia profética. Espero que no me peguen a la salida. Isabel Bonfeu. Sí. A Mari, una pregunta. En tu relación con la gente de tu edad, creo que has dicho que tienes 20, y además en los años que llevas viviendo, pues has ido creciendo aquí también con personas de... ¿Ves qué tipo de mentalidad? Nos ha hablado de mentalidad Xavi, ¿no? El primer tema a tener en cuenta, ¿no? Cómo nos construimos nosotros estos muros. ¿Cómo ves tú esta situación a nivel de tu edad? Porque al final el mundo que viene es vuestro, ¿no? Has dado una opinión sobre si querías volver, a lo mejor, o no hubieras salido de tu país en otra situación, pero ahora estás aquí, ¿no? Es un poco cómo te sientes o cómo ves esta evolución con las personas que son de tu edad en relación a mentalidad pues más intercultural, más diversa, ¿no? Más de aceptación a la diversidad. No sé, esto es lo que... Yo ahora mismo me siento muy bien, en verdad. Ahora me siento súper integrada, pero fue todo por mí, o sea, porque ¿cómo lo explico? No sé. Aquí no te integran, o al menos yo no me sentí integrada. Y de hecho yo estuve mucho tiempo sin conocer ni siquiera a nadie ni nada, porque si no sé, hasta que entré en Cáritas,
porque de hecho mi grupo de amigos, la mayoría es de ahí, con los que hemos formado como nuestra familia, porque es un grupo de jóvenes como yo y todos somos como por la misma situación. Y han sido como las personas con las que pero no sé cómo explicarle. Lo haces muy bien. Ha sido básicamente así, o sea, siempre en mi grupo de trabajo y tal, pues al final logro integrarme bien y eso, pero al comienzo sí, que es muy difícil, muchísimo. Y ¿No ves un ambiente diferente que vaya mejorando? sí, claro, o sea, como te dije antes, ahora me siento muy bien. Ahora mi situación está súper cambiada. Sí, a lo que quiero. Yo diría que un poco ahí. Què li has preguntat, Xavier? No ho hem sentit. Li he preguntat a veure si ara, com la mateixa pregunta que li he repetit, que si veu que la gent jove ara està més oberta o més tancada a aquest tema de la diversitat, i que jo crec que Sí. no. Ahí está, en la mitad, ¿no? Decías que no. No, o sea, sí, la gente joven más, sí que es un poco más abierta pues, al tema de integrarnos y así. Pero Bueno. Bien. No sé si... sí. Sí. Bueno, Fátima, ¿tú cómo lo ves esto? La verdad que yo ahora estoy bien con mis amigas, mi misma edad, estoy bien, estoy integrada bien este meses, pero antes no. Algú més vol fer alguna pregunta, algun comentari? A veure, jo convisc més amb immigrants que en aquest moment, amb poc més immigrants que gent d'aquí catalana. O sigui que és la meva vida, no?, estar en immigrants. El que heu explicat vosaltres ho entenc molt bé, a més, conec tant Colòmbia com Marroc en aquest sentit, però hi ha una cosa que a mi em preocupa molt, i és les màfies, que hi ha no només per arribar aquí. Vosaltres no heu parlat del viatge. El viatge vostre està bastant normal, però els viatges dels nostres nois són terribles. Si heu vist la pel·lícula Jo, Capitán, és la vida exactament de Davor, que està aquí portant la sagristia. És exactament el que ha passat ell, el que ha passat gairebé tots els nostres. Per arribar aquí han estat a vegades 10 anys travessant el desert, passant quantitat de coses terribles. Tot això fa que quan arriben ja han patit moltíssim. I això porta ja dins seu una aventura terrible. I per tant, això és de màfies. Aneu a veure la pel·lícula si no l'heu vist, Jo, Capitán, perquè és el retrat d'Ava va dir, és com si m'haguessin preguntat a mi. Tot això, exactament. El que passa pel desert és el que ha passat jo, exactament. Davo és el sagristà d'aquí, la gran figura medieval, mitjans de comunicació per entendre el que és la immigració. Doncs aquestes màfies que abans d'arribar aquí ja han fet tan mal són les que haurien de lluitar contra ells. Perquè ho han passat molt malament. Vosaltres, per el que heu dit, heu tingut un viatge normal, més o menys. Però nosaltres estem cada dia escoltant històries terribles ja del viatge per aquí. I la segona cosa que volia dir és, per exemple, Angola, jo conec molt Angola. D'Angola no hi ha immigrants aquí. Per què? Perquè s'ha treballat molt en Angola perquè hi hagi allà gent amb carrera, etc. I això és el que hauríem de fer, treballar allà perquè no tinguin que venir aquí, perquè es un moment molt fort per venir precisament aquí. Buenas tardes, yo me llamo Miguel, soy de Guinea Ecuatorial.
quería preguntar si esas reuniones que estamos haciendo aquí, sea solamente en Cataluña o solo en parte de España. Las reuniones, vamos a ver, son en todas partes. Ahora mismo, en estos días, está habiendo vigilias en favor, o recordando a las víctimas de la trata. Estamos recibiendo en el grupo de WhatsApp, en todas partes, en muchas diócesis se están replicando. Y lo mismo que ahora Barcelona está programando la actividad Caminem Junts a la Diversidad con estas jornadas, también en el mes de septiembre o en otros momentos del año, en otras diócesis se realizan actividades de sensibilización también como esta y otras actividades para poner el tema, hablar, escucharnos. Es muy importante esto, ¿no? A mí me encanta venir y escucharte a ti, Miguel, escuchar a la hermana que acaba de hablar, a la compañera, conocer la historia de Fátima, de Mari. Esto es lo que va a hacer el cambio en la mentalidad de la gente. El cuerpo a cuerpo, la cercanía es lo que nos va a salvar, porque la cercanía es lo que salvó la humanidad en la encarnación del Hijo de Dios. Esta cercanía con las personas, mirándoles a los ojos, queriendo escuchar sus historias y compartir luego las que yo tengo, ¿no? Esa reciprocidad es muy importante. Estos espacios y la pastoral con personas migradas trata de fomentar eso, que se generen por todas partes estos espacios de encuentro, de diálogo, de celebración de la vida, de celebración de los triunfos, de las historias de superación. Pero el mundo está complicado. Fijaros que no hemos sido capaces, o sea, el conjunto de las naciones no es capaz de detener las guerras en Ucrania ni en Palestina. ¿Qué Naciones Unidas? ¿Para qué sirven las Naciones Unidas? El mundo, a nivel de las estructuras más potentes, los cambios, yo no espero mucho, ojalá, pero confío en los milagros. Pero el cambio vendrá desde abajo. Por eso es tan importante que se generen estos encuentros. Gracias. Bueno, pues un poco retomando otra vez la pregunta de las jornadas, ¿no? Si realmente las personas migrantes son libres de elegir o quedarse, ¿no? Yo creo que han salido aquí, o se ha evidenciado, ¿no?, que muchas veces no son libres de poder escoger, ¿no? Y se han apuntado algunos factores. Habéis apuntado, por un lado, el factor económico, socioeconómico, el tema de la pobreza, de la desigualdad económica, ¿no? Se ha apuntado el tema de la violencia, ¿no?, el tema de la necesidad de la paz. Y hay otros factores que no han salido porque tampoco ha habido más testimonios, pero hay otro factor que sí que tenemos que tener en cuenta, que es un condicionante de no libertad, que sería todo el tema relacionado con el cambio climático. Es decir, hay mucha gente que sale de sus países por esta situación de cambio climático. Seguramente nosotros, los que estamos aquí, pues no tardaremos a lo mejor muchos años en migrar hacia arriba por este tema, ¿no? Entonces quiero un poco retomar lo que ha dicho también Xavier, de que la Iglesia, ¿no?, está presente en todos los países, en todos los lugares del mundo, y justamente yo pienso que la Iglesia tiene que ser garante, no solamente de la acogida, que lo es aquí y en los países en donde esté, sino que tiene que ser también garante, primero, de la construcción de un nuevo modelo económico que realmente sea más justo, más equitativo, más cooperativo, un modelo económico que no de libre mercado, que lo acaba mercantilizando todo, y entonces es cuando también se mercantilizan las personas y surgen las mafias, ¿no? Creo que la Iglesia tiene que ser garante de esto, allí donde esté, tiene que ser garante de la construcción de la paz, allí donde esté, ¿no? Y tiene que ser garante de la construcción de un mundo más sostenible, del cuidado de la naturaleza, del cuidado de la creación, del cuidado de las relaciones, allí donde esté. Todo esto para que la gente realmente pueda ser libre, para decidir si migrar o quedarse. Pues nada, que sigamos construyendo esas garantías allí donde estemos, allí donde esté la Iglesia, ¿no? Y que sigamos también acogiendo. Y nos quedamos también con el hecho de que en vuestro camino, también en la Iglesia, porque Cáritas es Iglesia, habéis encontrado pues un lugar donde os habéis podido sentir reconocidas y habéis podido tener la fuerza, ¿no?, para seguir adelante. Gracias a todos y a todas.
Momento. Sí que no. Només donar les gràcies a la Mar també per haver coordinat aquesta taula, a la Fàtima, a la Mari, al Xavier i al Joan per haver acceptat de participar-hi, a tots els que heu vingut, els que heu intervingut, els que fareu ressò d'aquesta taula del que s'ha comentat, a les entitats que formem la plataforma d'entitats cristianes amb els migrants, que estan a darrere d'aquesta taula d'avui, i a tots els que estem en un lloc o un altre en xarxa treballant molt menys del que hauríem de fer, però amb tot l'esforç que podem. Recordeu que aquestes jornades, segones jornades de l'Església de Barcelona per la Interregió de Cultures van començar dissabte amb el flash mob a la catedral. Si no us ha arribat el vídeo, demaneu-lo, que hi ha un vídeo molt xulo, i acabarem diumenge. Com a acte important encara queda dissabte al matí al Jardí dels Tarongers, aquí a prop del MACBA, Elisabets Montalegre, hi haurà una mena de fira de les cultures. Estem punxant una mica perquè ens falten coses, però d'aquí a dissabte en trobarem. Per tant, veniu a fer una mica de suport, a passar una estona per allà, al Jardí dels Tarongers. Estarem allà amb moltes activitats, entitats, compartint la diversitat. I diumenge a les 5, Santa Maria del Mar, els que pugueu o vulgueu, a la missa que farem a Santa Maria del Mar, serà també un moment bonic de compartició, de compartir la fe i compartir la vida, i també amb algunes comunitats noves del Líban i de Vietnam, per exemple, que es presentaran en aquest dia per anar eixamplant aquesta xarxa que estem construint. Gràcies a tots i seguim.